tota aquella, entre cometes, globalització que als anys 90 comença a teoritzar-se en el nostre país, que ja havia estat teoritzada als Estats Units d'una altra manera, però, clar, tu te la trobes d'una manera, se pot dir així, no descarnada, sinó encarnada. És a dir, la globalització arribava fins al darrer extrem del món, que era per a mi Saidí, que era per a mi Alcarràs. Avui recorrerem la pell de la frontera amb Francesc Serés. Descobrirem l'última paraula literària de Hanif Kureishi. I també l'univers fotogràfic de Salvi Danés. Benvinguts a Via Llibre. Passeu, passeu. De les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. El temps del caminar és un temps de 4 km per hora. És que és un temps molt humà, molt proper, que et permet veure les coses en perspectiva, que et permet veure les persones d'una manera suficientment propera. Te dona una proximitat a les coses, una materialitat del món que difícilment és substituïble per qualsevol forma d'imaginació. Som als afores d'Alcarràs, un dels paisatges de la seva infantesa que ha recorregut mil vegades. Francesc Serés és de Saidí, un poble petit a pocs quilòmetres d'aquí. Aquest és el seu territori, el lloc on ha crescut. Aquí el tenim de petit, en braços de la seva mare, i aquest és exactament el mateix lloc 40 anys més tard. Les fotos són testimoni d'un canvi de paisatge, sobretot humà, que Serés descriu a la pell de la frontera. Ha caminat durant anys pel Baix Cinca i el Segrià, recollint testimonis per escriure un llibre que parla de la immigració en aquesta zona, de canvis socials i culturals, però sobretot de persones. Què succeeix quan en el teu poble comença a arribar gent d'Àfrica, de Sud-amèrica, d'Orient, del Magrib, dels països de l'est, i cadascú amb la seva experiència, la seva càrrega vital, la seva càrrega cultural? Tot això, tu no tens cap eina per gestionar-ho, però ho gestiones a través del treball, a través de la feina i a través del contacte humà. El que tu aprens d'aquesta diferència és que hi ha països amb unes condicions culturals, socials, sobretot econòmiques, però en definitiva humanes, molt més difícils que les teves. Clar, el mecanisme de contrast és evident. És a dir, t'ensenyen tant sobre el seu món com sobre el teu. A nosaltres ens ha situat en un mirall i ens ha situat en una altra posició. La pregunta interessant que surt a partir de tot el treball que podem fer, d'apostar-nos, etc., és dir, i si jo fos un altre? I si jo, que és la gran pregunta que es fa, diguéssim, la modernitat a partir de l'antropologia. I si jo fos un altre d'una altra classe social? I si jo fos un altre d'un altre, fos de l'altre sexe? O si jo fos, tingués una tendència sexual diferent? O si jo vingués d'un altre país? És a dir, la gran pregunta que ens fa la modernitat és dir, ets capaç de posar l'altre en el lloc de l'altre? Clar, si no ets capaç de posar-te en el lloc de l'altre, la qual cosa no vol dir usurpar la seva veu, vol dir que no ets una persona que tingui un mínim d'empatia social i que et serà molt difícil no tan sols narrar a l'altre, sinó explicar qui ets tu. Per tant, quan tu vas a un altre lloc, el que has de poder fer sempre és explicar qui ets. És el capítol que passa als Estats Units. Qui ets tu? Què pots aportar? D'on vens? Serés ha fet milers de fotografies que mostren els canvis que hi ha hagut al territori, però no hi apareix ni una sola persona. Diu que això el faria sentir malament. Són imatges d'una realitat canviant, testimonis d'un paisatge que s'omple i es buida de gent,
que pateix els efectes de la crisi, que dona la sensació de ser, com es diu en el llibre, paisatge abans i després de la batalla. Quan es parla d'aquest paisatge abans i després de la batalla, vol dir una batalla molt humana, una batalla que evidentment no és una batalla física, en el sentit de que són les guerres, però sí que ha estat una zona de molta fricció. Clar, aquestes persones s'han trobat, sobretot les que han estat en primera línia, moltes vegades comerciants, moltes vegades pagesos, moltes vegades gent que ha hagut d'acollir gent a casa, perquè l'administració no arribava... De vegades l'administració era cega, de vegades era sorda, i de vegades no tenia prou mans. És a dir, situem tot en el seu punt just, perquè hi ha hagut molta administració que sí que ha ajudat. Però sí que han vist el contingut de molts drames personals, perquè ho hem de dir així, hi ha gent que arriba aquí, que ha deixat una família, la dona, que ha passat 10 anys sense veure els fills, que la dona se li ha divorciat, perquè de vegades, on ets? Sí, però jo què sé què fas allà, no? I gent que no ha pogut anar als enterraments de familiars, gent que ho ha perdut tot venint aquí i que ho ha tornat a perdre arribant i que ho ha tornat a perdre invertint. Clar, això sí que és un contingut vital que tu no et deixa d'interpel·lar i no deixa de ser una batalla quotidiana. Clar que és una batalla invisible, clar que és una batalla que no té xifres espectaculars, però és la batalla que ens ha tocat viure i que d'alguna manera ara, a la classe mitjana d'aquí, li torna a tocar viure en la seva pròpia carn. Aquesta història la intentes explicar sense fer trampa. Fer trampa és relativament fàcil, perquè és molt agraït caure en alguns llocs comuns i en alguns tòpics. Però clar, és molt fàcil situar els contrastos negatius per tal de que tu tinguis una història, entre cometes, més espectacular. Però això no és matèria literària. Jo el que a mi em deixava parlar de la dignitat d'aquestes persones i de la dignitat de la gent d'aquí. És evident que si tu vols situar la part negativa, n'hi ha, com a tot arreu. Això és lògic. Però clar, això xoca amb un principi ètic bastant, bastant important, no? I que no te'l pots saltar, que és el que no pots disparar mai contra el de sota. És a dir, tu no pots atacar mai el feble. És evident que hi ha fricció, és evident que hi ha una situació de desigualtat que provoca conflictes. Però clar, si tu situes a aquesta gent com a culpables d'aquest conflicte, estàs utilitzant una posició de poder que no és legítima i com a narrador no funciona. És a dir, primera, no és legítima, i segona, com a narrador no funciona. Francesc Serés va començar a fer entrevistes per La pell de la frontera fa més de 10 anys. Ha estat en centenars d'espais com aquest, que s'omplen a l'estiu i es buiden a l'hivern, un any rere l'altre. Ara és ell el que tanca un cicle. El seu temps literari en aquest territori acaba aquí. Quan dic que és un paisatge que ja no és meu, ho dic perquè, en part perquè també et cal tenir, entre cometes, la generositat i la noblesa d'admetre que tu no ho saps tot d'un lloc. I que amb el pas dels anys jo he exhaurit les històries que podia explicar d'aquí. Quan en el penúltim capítol dic que no hi tornaré, és perquè ho penso realment així. Les següents històries, qui hagi de tornar a narrar això, serà una altra persona. Potser seran els fills dels immigrants, els que explicaran la seva pròpia història de com es van situar aquí, què va passar, com ho veuen ells. Potser desmentiran el meu llibre. Potser el posaran en qüestió, potser el diran que no era cert. En tot cas, tindran alguna cosa per discutir. Però esclar, ja ho discutiran ells. Jo ja tinc 42 anys. Fa aproximadament 20 que sóc fora, tot i que hi vaig tornant molt sovint. Li pertoca un altre. És a dir, aquest terreny ja no és meu. És a dir, penso que això cal admetre-ho. Quan un lloc dius, noi, jo aquí ja ho he fet, dit tot, ho he fet tot. Qui vingui serà una altra persona i explicarà les seves pròpies veritats sobre les quals jo hauré de llegir, evidentment.
Es va vestir a poc, es va preparar un esmorzar que ni tan sols va tastar i va sortir a fora amb l'estranya sensació que encara hi trobaria el gord d'hotel mastintolat al cotxe, disposat a repetir-li que s'havia guanyat un enemic perillós. Però a fora no hi havia ningú. Va dubtar. Sabia que si s'ajupia i mirava sota del cotxe una sola vegada, es condemnaria ell mateix a comprovar-ho cada dia. Bé, aquesta història va de l'estada enigmàtica en un poblet del Ripollès d'un terrorista que acaba de sortir de la presó afavorit per l'aboliment de la doctrina Perot. I, per tant, la gent del poble no sap que haurà de conviure amb el mal, però alhora ell mateix ignora que, doncs, d'alguna manera, el mal també pot acabar convertint-se en el millor aliat del bé. No? Aquesta és una mica la premissa, confrontar aquest anonimat amb la tranquil·litat d'un poblet. És una novel·la que parla d'ETA, però que en realitat no va sobre ETA, no? Jo necessitava tenir un protagonista potent, amb el sentit, doncs, que un terrorista és probablement el pitjor assassí en sèrie que hi pugui haver, en primer lloc perquè té capacitat per matar, i en segon lloc perquè té, o es pensa que té, una coartada moral per fer-ho, no? Per tant, és molt difícil que sentim empatia amb aquest personatge, però el que es pretén és que el lector el vagi acompanyant i que, si més no, entengui la seva evolució emocional al llarg de la història. Sí, aquesta és una història que parla d'identitats, però no de les ganes de conservar-les, sinó més aviat al revés, no? D'esborrar les petjades, com diu el títol, no? Per tant, és una novel·la que fa referència, com dèiem, al mal, però també alhora ens explica el dret que tenim tots a obrir-nos camí sense mirar enrere. La primera versió de la traducció dels germans Karamazov, feta per Joan Sales, es va publicar l'any 1961. Ara, aquesta obra mestra de Dostoyevsky, que tant va influir en l'autor d'Incerta glòria, es torna a publicar en català amb una versió revisada pel traductor Arnau Barrios. These are magic rings, they do spells. They were given to me, this is a rabbit, and this is a cat, or a fox. This one also does spells, but it's not so powerful as the rabbit. Manté una distància molt britànica. És sec en les respostes i ens sorprèn quan assegura que pot fer vudú amb els seus anells. És tan contundent que ens el creiem. L'escriptor i guionista Hanif Qureishi ha passat per Barcelona per presentar la seva setena novel·la, L'última paraula. Un escriptor novell es trasllada a la casa de camp d'un autor consagrat per escriure la seva biografia. Escrit amb humor, hi trobem els temes que el caracteritzen, com la sexualitat, la identitat o la multiculturalitat, i sobretot el que centra la seva vida. Well, the book is partly about the profession of writing. You know, we're not just artists. We are trying to make a living out of this. And trying to make a living out of it for a long time, so it's a profession. I don't just sit at home and write stories. I have to think that I've got to, you know, support my kids. And I have to keep my life moving. And I have to keep it moving during the time when I'm not writing, or during the time when I'm trying to finish a book. It's a mixture, interesting mixture of commerce, of money, of business, and of art. And in a sense, it has to be. And the fact that, you know, we're working in capitalism, in the market. We're making products for people to, if you're lucky, to buy. And I think that's really important. It's really important that you think of the reader, that you think of the booksellers, you think of the whole world of words and writing as one thing, that it would be a mistake for you to think of yourself as a sort of isolated artist. I teach writing, but one of the things that the students have to be aware of, that they are creating entertainments for an audience, you know. It's as though you're making a meal for somebody else to eat, or you're taking a photograph for somebody else to look at. But the somebody else is always part of the story.
you know, and you have to be very aware of where you're playing a game with the reader. And so you have to be aware of where the reader is in terms of the story. How much should the reader know by the time you get to page 20? How much should they know by the time you get to page 40 or whatever? So you're spending a lot of your time not telling people things. The audience has to find out slowly. So the reader is an element in the creative process as much as you are, but it's an imaginary reader, a good reader, a very concentrated reader. Qureshi ha estat considerat un dels 50 escriptors britànics més influents des de l'any 1945. Es va donar a conèixer amb El Buda de los Suburbios i el guió de La meva preciosa bugaderia. Totes dues explicaven històries noves que eren el resultat de l'experiència del mateix Qureshi, un nen de mare blanca i de pare pakistanès en una Anglaterra on la multiculturalitat tot just començava a construir-se. Well, I guess the question of identity really occurred to me really in the 60s, because, and mostly because of the neo-fascist groups, because of the racism of that time, and the sense that we were on the borderline, you might say. We were mixed race kids. And people thought that because we were mixed race that we didn't belong anywhere. We had no place. And that's a great place to be, unwanted. You know, you were beatniks, we were bums, we were outside the system. But we were together. And we had a culture which was really American pop, beat, culture and writing. And the pop that was coming out of Britain, The Who, The Stones, The Beatles, and so on, that later on developed into punk, which was a sort of British rage. So it was very exciting to feel that there were other people like you who were also despised by the system and couldn't fit in. Eventually, of course, the whole system changed. And we became the future, but we didn't know that at the time. Making love with his ego. Well, being a writer was a way for me of being an outsider, but also to be an artist, to be creative. And at that time in the 60s and through the 70s, the lower middle class people like me could find a new place in Britain. You know, we were brought up really to be clerks, to be civil servants, but we could find a new place as photographers. Some of my friends went into fashion. A lot of them went into film, photography, television, and so on. So there were these new creative industries. But there'd never really been a writer like me before. There'd never been an Indian born in England who had begun to write about race, and it was necessary. It would be the mixed race future of Britain, you know, which we now live in. Qureshi diu que ell és a tots els personatges de l'última paraula, també en els animals i fins i tot en el mobiliari. També es reconeix en la darrera frase del llibre, quan descriu l'escriptor protagonista com una persona que crea llibertat. Well, you're creating freedom because, in a sense, you are, if you're lucky, you're making a challenge to the ideas that you are arguing about. Particularly ideas about, let's say, whiteness, or ideas about sexuality, or ideas about race, or ideas about gender, or ideas about identity, that you are, in a sense, in an argument with what is conventional in your world. And in that sense, you're making for freedom, because other people may identify with what you have to say. And they may also then have their own ideas on top of your ideas about the world. So in that sense, you have to believe that when you're an artist, you're doing something in some sense that's useful to somebody. Otherwise, your life would really have no
have no significance to you or any meaning at all to you. And you have to believe it matters to other people to be an artist. And that's a good way to live, yeah. A Macbeth el mata confiant la paraula, i a nosaltres també ens mata, o no? No, no, el que mata és saber que no hi podem confiar. La crisi ve quan saps què és realment la paraula. La gent parla i parla i llegeix i escriu perquè no saben què fan. Són inconscients. I el dia que t'adones que estàs sobre un gran buit, que res no t'aguanta, aquell dia és quan caus, quan ja no es pot avançar més, i res ja no és possible. De fet, es planteja des del soliloqui d'un actor que ha de sortir a fer el rei Duncan de Macbeth, que el maten de seguida, de fet, i quan està a punt de sortir a l'escenari, una hora abans, quan es prepara, es planteja, li ve la crisi d'això que he de dir ara jo, això que he de dir, què diu? No diu res. I ve la crisi de llenguatge, és un dels temes que jo tracto en els meus poemes i en els meus textos. I aquesta crisi comença a obrir-li altres crisis. Crisi del llenguatge, la crisi d'ell com a actor, la seva vida, el seu passat, la crisi del teatre, el seu estat actual, de la bellesa, etc. I tot allò que ell creu, allò que l'aguanta, se li ensorra. I una mica així juntava amb el títol Shakespeare, que era el que m'interessava, que el llibre és molt ple, la crisi del llenguatge i també la mort i la bellesa. Torna Juan Marsé. Ho fa amb una novel·la curta, Notícies felices en aviones de papel, que es presenta en una bonica edició il·lustrada per Maria Ergueta. La Barcelona de finals dels anys 80 és l'escenari d'una història protagonitzada per un noi de 15 anys i que vol ser un homenatge de Marsé a la memòria i a la felicitat. És monja dominica contemplativa i activa. Compagina l'oració amb una sèrie de projectes per ajudar les persones més vulnerables i així posar el seu gra de sorra per canviar aquest món. Però Sor Lucía Caram té molt clar que res del que es proposa ho podria aconseguir sense una paraula fonamental en la seva vida. Compromís. El compromís és el que marca la vida dels que estem enamorats de la humanitat. Només si som capaços de deixar-nos la pell per les persones i de fer tot el possible perquè els altres estiguin millor, aquest món té futur i nosaltres ens sentirem plenament lliures i realitzats, però amb compromís. La paraula argentina que realment moltes vegades tinc ganes de dir a una persona és macanudo o macanuda, que fa referència a una persona que ho dona tot i que realment val la pena. El llibre que, sense dubte, més ha marcat la meva vida i més m'ha ajudat i m'ajuda és l'Evangeli, la figura de Jesús, amb el text concret de les benaurances. És el meu programa de vida i és el que intento fer cada dia i és el que dona sentit i plenitud a la meva vida. Com a escriptor argentí, m'agrada molt alguns escrits de Borges i m'agrada moltíssim Mamerto Menapache, que és un monjo benedictí que té la capacitat d'arribar al cor de la gent explicant paràboles amb la vida del camp i amb la vida de la gent, amb un llenguatge que se situa molt en els diversos paisatges argentins. L'esperit inquiet de la Mafalda m'ha acompanyat i el tinc juntament amb la Bíblia en la meva tauleta de nit. Quan vaig decidir escriure aquest llibre, Estimar la vida i compartir-la com els altres, em mou sempre el mateix que quan estic a les xarxes socials. Transmetre això que anima la meva vida, que és estimar la vida, estimar les persones i poder compartir això que he trobat. Els versos que mai oblidaré són els uns que recitava la meva mare, que era una enamorada de Bécquer i de Rubén Darío. I recordo que parlava un d'un rei, no? Este era un rei que tenia un palacio de diamantes, una tienda hecha de días y un rebaño de elefantes.
llegeixo molt a Pere Casaldàliga, és el meu gran referent, totes les obres del Pere Casaldàliga. Sense dubte em va marcar molt el llibre, després d'haver vist la pel·lícula del Francesc Escribano, Descar sobre l'arena, sobre la terra vermella. No? Aquest és un relat molt colpidor, possiblement sigui el llibre que tingui més destrossat, escrit, marcat, perquè m'ha arribat al cor. És la història d'una passió i d'una vida, i és una història que es resumeix amb el lema de la seva vida, que ha esdevingut el meu lema, que és la meva vida són les meves causes i les meves causes valen més que la meva vida. Jo penso que la lectura ens ajuda a pensar, ordena el nostre cap, ens ajuda a veure en perspectiva i ens ajuda a que no ens puguin manipular fàcilment. Només dic que el més important de la vida és enamorar-nos de la vida i de les persones, intentant ser una mica millor i fer alguna cosa perquè els altres també puguin viure amb oportunitats i siguin feliços. Adeu! Per mi aquesta imatge en concret doncs, crec que és interessant pel simbolisme doncs, que guarda, no? Almenys el simbolisme que té per mi, no? Que és com aquesta petita entrada doncs, en aquest món personal, no? En aquest imaginari personal, tan indesxifrable per altres persones, però sempre suggerint alguna història, sempre suggerint alguna cosa doncs, que algú hi pugui acabar trobant sentit. No? Per ell, ser fotògraf és una via d'escapament. Els seus projectes neixen d'un interrogant inicial que intenta respondre fent fotografies. Avui, Salvi Danés ens parla del seu últim treball, Transmontanus, un diari personal que retrata el retrobament i reconeixement d'uns paisatges d'infància a l'Empordà. Bé, el projecte neix a partir d'un canvi de domicili, concretament a l'Empordà, i doncs vaig començar a disparar imatges i de cop vaig veure doncs, que formaven un conjunt, formaven un cos i tenien bastanta força per elles mateixes. I a partir d'aquí, doncs, redescobrir els llocs on havia estat jo, objectes, persones... En el fons és un llibre que també crec que és molt, molt familiar en aquest sentit, no? Perquè que apareix en el llibre doncs, és pròpiament la meva família, els meus amics, la meva parella. És un element que marca el caràcter, no? I marca el caràcter de la gent d'allà i també és part participativa, no? De tots els elements que el conformen, paisatge, etc. No? És un element transformador d'alguna manera. Per en Salvi Danés, la creació d'un fotollibre és enriquidora i el procés en si aporta encara més contingut. Aquest format de llibre és cada vegada més a prop de tothom. Més que res, jo crec que pequem d'aquest aspecte de que fotògrafs fan llibres per fotògrafs. Doncs jo crec que no, no? Crec que el públic en si és molt més ampli i crec que fins i tot sense un bagatge fotogràfic crec que es pot disfrutar aquesta funció de record i fins i tot d'agafar una porció de realitat i emportar-te a la casa en un format doncs, tan bonic com és un llibre. Doncs crec que és molt interessant. Marxem, doncs, amb unes porcions de realitat que, gràcies a la seva càmera, ara també són una mica nostres. Fins la setmana que ve i bona lectura. Adéu-siau, adéu-siau, adéu-siau.